Bé, avui ens quedem a Mollerussa i els volem convidar que ens acompanyin amb una visita amb un projecte que des de fa 4 anys va engegar l'Ajuntament de Mollerussa, des de la Regidoria d'Acció Social i Ciutadania. L'EGI és l'espai jove intercultural i per presentar aquest reportatge ens acompanya l'Òscar Gallinat, que és un dels responsables i el que ens introduirà amb el que significa aquest espai jove per Mollerussa. Hola, doncs com bé ha dit el Josep Anton, em dic Òscar, soc un dels educadors de l'equip de prevenció i mediació comunitària d'aquí de l'Ajuntament de Mollerussa, i l'Espai Jove és un dels projectes que nosaltres hem anat desenvolupant doncs ara fa 4 anys. L'objectiu d'aquest projecte es basa i neix de la força dels joves. Nosaltres des de sempre hem cregut que aquí a Mollerussa, amb el jovent que tenim, els joves tenen una força innata, tenen ganes de voler participar, de voler fer coses i aportar coses per la ciutat. Aquesta força motriu nosaltres l'hem volgut aprofitar i tenint en compte la realitat de Mollerussa, en què els joves són molt diversos, hi ha joves de diferents cultures, joves de diversos orígens, el que volíem és que relacionessin entre ells, que visquessin la ciutat, no només dins de l'entorn escolar, sinó fora de l'escola, que entre ells creessin noves amistats, noves relacions i que participin molt de tots els projectes que es fan aquí a Mollerussa. Hola, soc la Montse, soc l'educadora de l'equip de prevenció i mediació comunitària de l'Ajuntament de Mollerussa. L'Espai Jove va néixer, la idea va néixer fa 4 anys, va sorgir la idea de que des de la Generalitat s'estava promovent uns espais de trobada de joves de diferents cultures i llavors aquí amb l'Òscar, amb el meu company, vam pensar que era una bona alternativa d'oci, de lleure per als nostres joves i una manera de fer un treball més intergeneracional i intercultural amb ells. L'any passat ens vam premiar dins de Ciudades Amigas, ens vam premiar en una de les categories d'ocio al tiempo libre pel projecte Espai Jove Intercultural. Nosaltres el vam presentar per les activitats que s'estaven fent, com t'he dit, a part de les activitats que treballem aquí, del coneixement de la ciutat, de la implicació en activitats, tota la relació amb la gent gran i el coneixement de la ciutat, i llavors ens vam premiar amb aquesta categoria. Estem molt contents, vam anar a Madrid a recollir el premi i som un dels 7, crec que eren 7 projectes. Bé, l'Òscar i la Montse ens han explicat una mica quina és la filosofia o la intenció, l'objectiu de l'espai jove intercultural, i ara tenim aquí aquesta representació dels joves que participen en aquest programa i volem que siguin ells qui ens expliquin al llarg d'aquest any quines coses heu anat fent. Quin és el teu nom? Youssef, jo em dic Youssef. I explica, què heu estat fet durant aquest any aquí a l'Espai Jove? Hem fet coses de voluntariats, es fa també com una discoteca per nens de 12 a 16 anys, crec, a 14. També fem el dia a Nadal, també. Marta. Marta, i d'aquestes coses que feu, tu és el primer any que participes? Sí. Sí? I d'aquestes coses que heu anat fent al llarg de l'any, amb quina cosa et quedaries? Aixopluc. Aixopluc? Sí. Per què? Perquè t'ho passes bé allà ajudant i tot. Cada persona, per exemple, la música, cada persona va triar el que vol i llavors al DJ li diem que poso el que ell ens diu, més o menys, i després repartim les tasques amb l'Òscar i la Montse i quan és el dia de l'aixopluc les fem. Ens trobem tots a la ràdio amb el casal dels avis i entrem a dintre i comencem a preparar, ens sentem als llocs i vull dir, hi parlem. de Pere Sorenat. I aquesta és una nova emissió de l'Espai Jove Intercultural. Soc la Montse, l'educadora de l'equip de prevenció i mediació comunitària de l'Ajuntament de Mollerussa. I avui tornem a fer un nou programa de l'EGI Investiguem la Història de Mollerussa, amb la col·laboració del Casal Municipal per a la Gent Gran. Ens acompanyen el Marc. Molt bona nit, Marc. Molt bona nit. Què tal, com estem? Bé. Sí? Després del dia del treball descansant, no? Sí. No vas fer res? No. Et presentes una miqueta, Marc, que tots et coneguem? Em dic Marc,
vaig al Terres de Ponent i tinc 12 anys i al juny faré 13. Molt bé. Molt bona nit, Ònia. Molt bona nit. Què ens diràs de l'Ònia? A veure. Bueno, doncs presentar-te com sempre. Hola, em dic Ònia, tinc 12 anys i al juny també faré 13 i vaig al Terres de Ponent. Molt bé. Molt bona nit, Roger. Molt bona nit. Què ens dirà el Roger? Em dic Roger, tinc 12 anys i a l'agost ne faré 13. I en quin institut vas tu, Roger? A la Salle. A la Salle. Molt bona nit, senyor Francisco Maqueda. Bona nit. En quin institut va vostè? El del casal de la gent gran. Al casal de la gent gran. De la gent gran. Molt bé. Yo Muy buena nit, Nicolás. Buena nit. Me llamo Nicolás Sisques, de años tengo molts. Y voy a la guardería. A la guardería. Y se lo pasa bien en la guardería. Bien, bien. Allí con los companys, y mira. Muy bien. Molt bona nit, Ramona. Bona nit. Què tal, com estem? Doncs molt bé, Una altra nit més aquí compartint amb els nostres joves. Clar, esperant a veure si fem força tertúlia. Molt bona nit, Margarida, perdona, ja et canviava el nom, m'avançava la Carme jo. Ara ens esperem, va. Bona nit. Com estem, Carme? Ai, Margarida, t'has notat... Ai, sí. Bé. Sí? Sí. Jo soc, em dic Margarida Pons, soc de Bellcaire, soc nascuda a Bellcaire, però visc aquí a Mollerussa. Que fa molt temps que vius a Mollerussa, Margarida? Sí, 37 anys. Déu-n'hi-do, us doble una mica, Sí. I ara sí, molt bona nit, Carme. Bona nit, Montse, bona nit a tots, La Carme, com sempre, ens acompanya, és la dinamitzadora, la que porta tot aquest grup del casal municipal i són els que preparen tan bé totes aquestes entrevistes amb els nostres joves de l'Espai Jove. Sí. Sí. Bueno, m'has venut molt bé, Montse. Home, i tant. Bé, aquests dies es celebra a Mollerussa el Saló del Llibre Juvenil i aleshores han vingut a acompanyar a un altre grup de joves de l'Espai Jove Intercultural de Mollerussa. Ells són alumnes, com podeu veure, a diferència dels que ens acompanyaven l'altre dia, doncs algo més grans, són de tercer i quart d'ESO, i acompanyats de l'Òscar i de la Montse han vingut avui a veure el Saló del Llibre de Mollerussa. Nosaltres ens agradaria que ells mateixos es presentessin i que ens expliquessin una mica què els ha semblat aquesta visita guiada que els monitors del Saló els hi han fet. Comencem per aquí, no riguis. Com te dius? Georgiana. Georgiana, què t'ha semblat el Saló? Està bastant bé perquè pots aprendre coses. I de les diferents exposicions que hi ha aquí al Saló, amb quina te quedaries? Pues... Quina és la que més t'ha sobtat o t'ha cridat l'atenció? La de fantasia. La dels mons fantàstics. Sí. O sigui, això vol dir que has vist Alícia al País de les Meravelles, no? I t'ho has recordat una mica? Sí. Sí? El senyor? Sí. Te dius? Denis. I tu? T'agrada llegir abans que res? Sí, sí. Sí? Sí. Quants llibres te llegeixes cada setmana? Cada setmana, pues un. Un cada setmana? Bueno, cada setmana vaig llegint, sí. Sí, sí. No volia. Bé, i de lo que has vist aquí al Saló, a la visita, què és el que més t'ha agradat? Allò de les cares aquelles tan gracioses. Lo del reciclatge? Sí. Tu fas reciclatge? Sí. I series capaç de fer una escultura com fa Ui, no sé. l'autor? Bueno. Però recicles? Sí. Sí? A l'Espai Jove, des de quan estàs? És el primer any? No, és el primer any. Sí? Sí. I què has fet durant aquest... Pues totes les festes que hem fet he anat i m'ho he passat molt bé. T'ho has passat molt bé? Sí. I què és el que més t'ha agradat? Els companys? Sí. Les activitats? Els companys. Les companyes? Sí, també.
Bé, com poden comprovar els nostres telespectadors, hem canviat de personatges, continuem tenint a la Montse i a l'Òscar, però ara tenim aquí, ens acompanya i estem aquí en el mateix marc del Saló del Llibre Infantil i Juvenil i és la directora de la Biblioteca de Mollerussa, la Diana Soler, que ens acompanya, més que res perquè ens posa una mica en situació el per què hem vingut aquí amb els joves de l'Espai Jove de Mollerussa, perquè va sorgir aquesta iniciativa de que els joves de l'Espai Jove participessin o col·laboressin d'alguna manera a la Biblioteca Jaume Vila de Mollerussa. Doncs sí, a la biblioteca el que volíem era treure aquest tipus de... aquest sector de públic, els joves, que alguns venen a la biblioteca però n'hi ha que no, i clar, volíem saber per què no venien, què és el que no teníem a la biblioteca que els faria venir, i per muntar algun tipus d'activitat per atraure'ls, perquè a través de les activitats poguessin entrar una mica a la lectura, o ja no tant a la dosi, perquè si no els interessa tampoc passa res, però com a mínim a la lectura o informativa. I vam contactar amb l'Òscar i la Montse per parlar amb ells, de quina manera podíem col·laborar i ens podien ells ajudar a parlar amb els joves, perquè clar, si no venen nosaltres estem lluny d'ells, no? Com acostar-nos amb ells i saber una mica les seves inquietuds i interessos. I aleshores de quina manera s'ha organitzat aquesta participació? Doncs vam anar un dia a les reunions que tenen ells setmanals i allà els vam deixar dir tot el que els va vindre de gust, no? Sense cap mena vam intentar participar nosaltres el mínim possible, gairebé no parlar, perquè ells tinguessin la llibertat de dir això, a mi no m'agrada llegir, no vinc a la biblioteca perquè és avorrit, perquè tinc més ganes de contacte social que d'estar a la biblioteca perquè no puc parlar, no puc veure, no m'hi trobo bé. El que volíem és que relacionessin entre ells, que visquessin la ciutat, no només dins de l'entorn escolar, sinó fora de l'escola, que entre ells creessin noves amistats, noves relacions i que participin molt de tots els projectes que es fan aquí a Mollerussa. Llavors, creient en això, apostant en aquesta idea, nosaltres vam desenvolupar l'Espai Jove i actualment estem portant 2 grups, els que ens trobem els dimecres i els divendres per la tarda i fent diversos projectes per la ciutat. I per tant nosaltres estem realment molt contents d'aquesta resposta que tenim dels joves de Mollerussa.